Iniciativa per Catalunya Els Verds, Esquerra Unida Alternativa, hem format una coalició juntament amb els companys de Podemos, que aquí Sant Andreu és Sí que es pot, i els companys d'Equo, per fer una candidatura unitària d'esquerres que es diu Catalunya Sí que es pot. Amb aquesta candidatura estem units les quatre forces polítiques, que el que volem és fer una Catalunya per la gent, i pensem que hem d'anar a votar la majoria de la població de Sant Andreu de la Barca, de Catalunya, perquè el que està clar, que surti el resultat que surti de les eleccions del diumenge, el dilluns serà un nou, iniciem un nou procés en la Catalunya. I serà una Catalunya diferent. Hem de veure en quina orientació anirà aquesta nova Catalunya, però el que està clar és que el diumenge serà un punt d'inflexió en la història de la nostra terra. Llavors, nosaltres des d'aquí volem demanar la màxima participació per tal de que el resultat sigui el més, s'acosti el més possible als desitjos i les il·lusions de la nostra, del nostre poble. Des del PSUC sempre s'ha dit que Catalunya és un sol poble i això ho hem de mantenir. Sigui quin sigui el resultat de les eleccions del dia del diumenge, dia 27, Catalunya seguirà sent un sol poble. Hem de lluitar contra les forces que el que demanen és que ens separem, que hi hagi una confrontació, i això em fa pensar en els actes que van passar ahir al balcó de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres pensem que no es pot fer un ús partidista i partidari d'un espai públic com és el balcó d'un ajuntament. Ahir també van tenir mostra al nostre ple de l'Ajuntament d'aquí de Sant Andreu de la Barca, en què es van treure algunes mocions que tenien un fort contingut polític, en què cada un tenim el nostre programa i tenim la nostra visió o opinió sobre aquests temes, però pensem que el ple de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca està per ajudar i per millorar la vida de les persones del nostre poble, i amb això ens trobarem a tots units i tots fent pinya. I en aquest sentit, nosaltres, Iniciativa per Catalunya Els Verds i Esquerra Unida i Alternativa, estem al costat de la gent i sobretot de la gent que més pateix i que té més problemes i més dificultats per enfrontar-se a la nostra, a la vida diària, no? La candidatura de Catalunya Sí que es pot, tenim un programa molt ben elaborat, un programa amb un caire social, un programa en què està pensat per ajudar les persones per sobre dels bancs, per sobre de les grans empreses, per sobre dels interessos dels lobbies, sinó que focalitzat en les persones, en totes les persones, amb un sentit molt inclusiu del terme. I nosaltres finalment no hem pogut fer la campanya que volíem. Nosaltres volíem fer una campanya en què fos el tema de debat era les polítiques socials, les polítiques educatives, les polítiques sanitàries que ha dut a terme el darrer govern del senyor Artur Mas i Convergència i Unió. Finalment s'ha portat a la campanya amb el independència sí, independència no. Nosaltres estem pel dret a decidir. Nosaltres pensem que la població és prou madura per saber el que vol i entre tots hem de decidir el millor futur pel nostre país, pels nostres fills i pels nostres nets. Nosaltres ens tindrem sempre amb el dret a decidir i sempre estarem al costat de la majoria de l'opinió del nostre poble. Per tot això, doncs, vull fer una crida, si és possible, doncs que m'agradaria molt, ens agradaria molt a tots que la participació a Sant Andreu de la Barca fos excepcional i que tothom sortíssim al carrer per donar la nostra opinió sobre quina Catalunya volem a partir del dia 28 de setembre. Moltes gràcies.